Perfecte. Doncs comencem amb unes paraules de la Montse Vilalta, directora general de Comerç. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan. I bé, bon dia a tothom i moltíssimes gràcies per atendre aquest webinar i sobretot moltíssimes gràcies al Sergi Martín i al Bernat Morales, perquè quan els hi vam demanar de fer aquesta, els vam fer aquesta proposta que ens havien proposat també des d'altres sectors i des de les empreses de compartir el seu coneixement en tots aquests dies que han estat oberts, perquè no oblidem que portem 40, gairebé 50 dies i durant aquests dies hi han hagut, d'acord amb el Real Decreto del 14 de març, doncs una sèrie d'activitats que han estat funcionant i entre les quals doncs, productes, establiments que venen productes d'higiene, serveis bàsics, perdó, productes bàsics com l'higiene i també alimentació. Llavors, crec que és interessant i molt pertinent ara en aquests moments que hem entrat en la fase zero de desescalada que diu el govern espanyol o de desconfinament gradual que diem aquí, doncs en aquesta fase zero que hi ha aquestes obertures d'alguns comerços, d'aquells comerços que tenen menys de 400 metres quadrats i que ho poden activar la seva activitat a través de la cita prèvia. Clar, una cosa és el que ens diuen les guies de bones pràctiques i els protocols que anem penjant, l'altra cosa és la realitat que ens trobem després quan ja estem a la pràctica i veiem, no? I per tant, ostres, portem molts dies ja anant a comprar, relacionant-nos amb aquests punts de venda i aprofito aquest altaveu per agrair moltíssim tota la feina que heu estat fent vosaltres com a representants de tot aquest sector de productes bàsics, no? Perquè a nosaltres ens ho han fet molt fàcil en els consumidors, però darrere de les botigues hi ha molta gent que cada dia organitza, canvia protocols, incorpora noves mesures i després tots els temes que bé, després ens explicaran més detingudament, no? Per tant, avui és un dia d'escoltar, d'aprendre molt del que ha passat, de fer preguntes, tots els que vulgueu, i bé, i això, el que us deia, ara estem en aquesta fase zero, botigues de menys de 400 metres quadrats que estan a carrer, els centres comercials i els parcs comercials queden tancats, sempre amb cita prèvia, això vol dir que hi ha d'haver un client per treballador i que no hi poden haver clients en zones d'espera. També el que diu l'ordre ministerial és que hi ha d'haver una separació física, o bé, si no podem fer-ho a través d'una mampara o d'un mostrador, doncs hi ha d'haver aquesta separació de 2 metres. Hi ha d'haver una preferència per les persones més grans de 65 anys i preferiblement en els horaris que coincideixin en les seves hores de passeig. També ens diu que en el cas de restauració que fan producte i que fins ara el lliuraven a domicili, en aquests moments, en aquesta fase, també poden ser lliurats en el propi establiment. I tot això ha de passar dintre del municipi de residència, excepte en aquells casos que el producte doncs, no estigui disponible en el municipi. També ens diu aquesta ordre ministerial que s'han de complir les obligacions de prevenció de riscos laborals, que s'ha de formar els equips en aquestes mesures que dèiem abans, no? Aquestes mesures de seguretat, són aquests 2 metres de separació, i si no, doncs amb els materials adequats per la seguretat de les persones. I també doncs, que els moments de venda o de que el client està a la botiga han de ser moments de temps reduïts, el temps estrictament necessari per fer la compra necessària o el servei que s'hagi comprat, diguéssim, en el temps necessari. Hi ha d'haver tot un procés de senyalització de les botigues per d'aquestes mesures que estem dient, com també doncs, la recomanació que hi hagin els gels hidroalcohòlics en els establiments pels clients a les entrades dels locals. En el cas que siguin botigues d'autoserveis, s'haurà de fer una venda personalitzada, serà el venedor que anirà a buscar el producte.
I no hi podrà haver productes de prova a les botigues i també en el cas de moda, en els emprovadors, serà restrictiu d'una persona per emprovador. Bé, hi ha moltes altres coses, però a grans trets això és el que ens està dient aquesta ordre ministerial que va sortir el divendres, la 388, que va sortir el 3 de maig, i que bàsicament és en el seu article 1, 2, 3 i 4 que regula doncs, totes aquestes mesures o totes aquestes indicacions per l'obertura de comerços. I a partir d'aquí, si us sembla, escoltem en el Sergi i en el Bernat, que segur que ens diran aspectes que ens interessaran molt. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Montse. A mi m'agradaria, abans d'entrar en preguntes més concretes, si des del punt de vista del Bernat, el Mercadona, que ha estat obert totes aquestes setmanes, i el Sergi, que en veritat, com a drogueria, representa la part de comerç que ha estat oberta, i com a perfumeria, la que també s'està preparant, per tant, té aquest doble vessant. Si abans de fer preguntes concretes, doncs, ens podíeu fer un petit speech inicial de com heu viscut aquestes setmanes. No sé, Bernat, sisplau. Hola, bon dia a tothom. Gràcies per convidar-nos a compartir doncs, aquestes experiències que doncs, hem passat aquestes setmanes. És veritat que el que puc dir és que, com us podeu imaginar, han sigut setmanes de molta tensió, setmanes de molt d'esforç i que jo vull, per començar, potser comentar que els dos principals objectius, entre molts d'altres, han sigut, en primer lloc, garantir la seguretat de clients i treballadors. Jo crec que aquesta és el primordial i és el que tots ara hem de pensar més enllà de qualsevol altre objectiu. I també un gran objectiu que hem tingut, sobretot molt al principi, però durant tot aquest temps i continuem, és a garantir el subministrament de productes de primera necessitat. La primera setmana va ser molt dura perquè doncs, ja sabeu que va haver molta alarma social previ a lo que és la declaració de l'estat d'alarma i doncs la gent doncs ens va agafar una mica de sorpresa que venia doncs molt espantada a comprar i de fet nosaltres també ens vam espantar, no, en aquella situació, potser perquè la gent pensava doncs que com que no sabien què passaria, potser pensaven que no podríem tindre capacitat de subministrament d'aliments i tothom acaparava i així, no? Quan es va declarar l'estat d'alarma i amb l'esforç que vam fer tots per tal de poder estar vestits i fer campanyes i explicar-ho per la tele, jo recordo que el primer dissabte estàvem amb els de TV3 filmant el nostre blog logístic i explicant doncs, que no faltava mercaderia, que la gent no tingués pots, etcètera, etcètera. Doncs a partir d'aquí ja, i amb l'estat d'alarma i les mesures que es van prendre immediatament, doncs ja es va anar normalitzant, no? Tres reflexions que hem après durant aquest temps, i algunes doncs, ja les sabíem i doncs, ens ha anat bé per recordar-les, i és que normalment la gent tenim por més que pel que passa, pel que pensem que pot passar. I segurament doncs, aquesta és una dels fets que hem de tindre molt presents de cara a evitar crisi. No? La segona és que res tornarà a ser igual. Dic que no ens pensem que això tornarà, malauradament tornarà a ser com era abans, perquè s'han canviat hàbits i costums i també tindrem un altre que és evident, no? I no ens podem enganyar, i és que el poder adquisitiu de la ciutadania i de tots els que estem vivint doncs, ha canviat i canviarà i baixarà. I per tant, això, una vegada més, ens haurem de ser capaços de reinventar-nos com hem fet sempre al món del comerç. I la tercera és que hem après també que és molt important que durant aquest temps, i amb això hem treballat molt i tot lo de pressa que hem sigut capaços, la percepció de seguretat que tenen els treballadors que estem a les botigues i els clients és fonamental. És a dir, que sense sobreactuar, però és important que la percepció de seguretat sigui bona, perquè al final el comerç és un lloc segur. Sempre ho ha estat i continua sent. I que hem de continuar garantint doncs, que s'està fent les coses com toca i a partir d'aquí doncs, que aquesta situació es vagi normalitzant. Moltes gràcies, Bernat. Sergi, com ho veus? Bueno,
Bueno, abans de tot, gràcies a la Generalitat, gràcies a la directora Montse i a tu, Joan, per organitzar aquest webinar i donar-nos l'opció de poder-nos explicar i donar una mica de llum, si cal, no? O explicar això que dèiem, que estem tenint ja situacions reals, com ara també explicava el Bernat, pel fet d'estar treballant in situ des del primer dia, no? Nosaltres, al final, som una organització on, com tu bé deies, Joan, tenim una branca de negoci, que és les drogueries Hermanos Martín, al centre de Barcelona, on tenim 20 botigues que pel bé necessari han estat obertes des del primer dia, i tenim una altra branca, que és especial en perfumeries. Sergi, et sento, perdona, et sento fluixet com amb eco, si et pots acostar més, potser? Potser més, així millor? Així millor, així millor. Sí, perfecte. Aleshores, el que us deia és, nosaltres hem tingut una mica aquesta dualitat de negoci, no? On hem viscut el dia a dia des de, com deia el Bernat, amb les situacions a l'inici més dures de gestionar pors, de gestionar pors internes amb el nostre personal, de gestionar aquest neguit per part dels clients i després una mica el que estem veient i per donar-li una mica de llum a tots els que estiguin escoltant és que la situació va millorant. Dia que passa va millorant, on dins aquesta nova realitat tant els que estem treballant, tant els clients, tant els proveïdors, ens estem acostumant a aquesta nova realitat i ens estem sabent fer, no? Deia el Bernat ara, ens hem d'adaptar, com sempre ens hem adaptat en el món del comerç, a diferents situacions. Nosaltres, a dins les botigues, penseu que podíem vendre una sèrie de productes i altres no. Teníem productes de maquillatge amb provadors que teníem que precintar, productes de perfumeria amb els provadors, productes de tractament facial. Teníem una sèrie de coses que teníem que sí o sí deixar de banda i altres que podíem treballar. Vam tenir que gestionar internament i en aquesta situació, un cop hem arribat, el que sí que veiem és que després, com deia la Montse ara, després de llegir molt, un munt de situacions, decrets, etc., el que sí que veiem és que utilitzar el sentit comú és molt vàlid, no? Ara mateix cadascú ha de conèixer el seu negoci, ha de conèixer que utilitzant el sentit comú per damunt d'altres coses, aprofitant i naturalment regint-se per les normes que estan exposades, ha de saber-ho fer bé, no? I aleshores, el Bernat ho deia ara, comunicant, aplicant la seguretat tan interna com els nostres treballadors amb tot el tipus d'EPIs necessaris, més els externs a l'hora d'entrar i neteja dels locals. I aleshores, i l'agilitat que li tens que donar a l'establiment, és a dir, al final la clienta ara resulta que en moltes situacions vol estar poca estona dins l'establiment i per tant això has de fer-ho àgil, has de fer possible que el nostre entorn de botiga tingui una compra més ràpida que mai. Aleshores apareixen des de les compres per telèfon i recollides del propi establiment, hi ha un munt de situacions que s'han anat generant noves i que tenim que saber gestionar i que si tots els que tenim que estar oberts o properament podem obrir dins aquesta fase o pas de la fase 0 a la fase 1, hem de gestionar, jo crec que s'han de gestionar això una mica l'agilitat, la comunicació i la seguretat en els punts de venda. Que interessant això que dius d'adaptar-nos als nous hàbits i el que comentàveu també amb el Bernat, de com transmetem aquesta confiança sense traslladar sobrepreocupació. Tenir respecte a la situació, però no por, oi? Anem per preguntes més concretes. Montse, directora, respecte a les fases de desconfinament, ens demanaven si les podíem explicar una mica més, però a la introducció ja n'has parlat. No sé si caldria aprofundir o no. Bé, doncs sí, com ja vam veure, doncs el dimarts, que era dia 28, si no recordo malament, era el 28, no? 28 d'abril, ja no sé quin dia anem. Em sembla que era el 28, eh? Doncs el dimarts el president del govern espanyol va explicar com serien les fases de desescalada. Si bé aquestes fases d'escalada encara no estan en cap ordre ministerial i, per tant, el que ens ha quedat és la fase 0, que sí que ja la tenim, que va sortir el diumenge en aquesta ordre i que, per tant, ja està definida com ha de ser, però la fase 1, 2 i 3, que va plantejar el president del govern espanyol el dimarts, de moment està en un document de Moncloa i, bé, aquesta fase 1, el que diu és que la fase 1, que en principi començaria l'11 de maig,
però també és cert que aquestes fases de desescalada aniran en base als indicadors de l'epidèmia i, per tant, això pot ser que canviïn o variïn les dates de posada en marxa o d'inici de cadascuna de les fases. Però bé, anar a la fase 1, el que es va dir el dimarts va ser que els comerços podrien obrir, excepte aquells que estan en centres comercials i que estan en parcs comercials. També en aquesta fase 1 el que es plantejava és que els mercats no sedentaris podrien començar a funcionar, si bé amb un 25% de les parades que tenen en el mercat. Sí que dona l'opció de que els ajuntaments, en el cas que ho considerin, poden ampliar la superfície i, per tant, mantenir el 25%, però ampliant el nombre de parades. En el cas, quan passem a la fase 2, a la fase 2 ja s'obririen els centres comercials i els parcs comercials i també els mercats no sedentaris passarien a tenir una ocupació d'un terç de les parades. En fase 3, que seria la darrera fase d'aquest procés, s'obren els centres comercials, perdoneu, a la fase 2 s'obren els centres comercials, però no les zones comunitàries dels centres comercials i l'afluència i l'aforament del centre comercial ha de ser el 40%. Mentre que a fase 3, l'última fase, seria ja l'obertura del centre comercial amb les zones comunes i també doncs, en els mercats no sedentaris es passaria a una ocupació de parades del 50%. Aquest és a grans trets el que es va dir el dimarts. Tot i així, haurem d'esperar a què és el que surt a les ordres ministerials. Tres preguntes molt ràpides, directora, i molt concretes. Quan hi ha una limitació de superfície de venda, si el meu establiment és més gran, puc limitar-lo i dir que fa 399 metres, per exemple? Doncs no. La resposta és molt clara. Has de tenir 400 metres de sala de venda i, per tant, si tens més de 400 metres de sala de venda, hauries d'esperar-te a la fase corresponent d'obertura d'establiments de més de 400 metres quadrats. Aquestes fases de desconfinament tenen algun vincle amb horaris comercials? Hi ha algunes limitacions fora del comú en base a les fases? De fet, no hi ha relació amb els horaris comercials. Els horaris comercials es mantenen tal com estan ara, però si bé, i això ja ho explicaran bé el Bernat i el Sergi, també els horaris comercials s'han anat autorregulant en funció de la demanda. Però bé, no hi ha cap instrucció en relació a les fases i als horaris comercials corresponents. Les galeries comercials es consideren centres comercials? Les galeries comercials no són centres comercials, però dintre d'aquesta norma de desescalada no estarien assimilats a un centre comercial. Per tant, no podria obrir fins al moment que puguin obrir els centres comercials i els parcs comercials. Gràcies. Doncs passem al Bernat. Bernat, no sé si voldries comentar això que deia la Montse d'horaris. Bé, doncs amb el tema dels horaris... el comerç som un sector que hem de ser molt àgils i sempre ha estat així. Hem de ser capaços d'adaptar-nos a les necessitats dels consumidors a la major brevetat, perquè si no doncs, ens quedem fora del mercat. I en aquest cas concret s'ha doncs, demostrat que això és així, perquè gairebé totes les companyies, en el cas nostre, doncs, veient que el consumidor, el client, venia a comprar sobretot al matí i a última hora de la tarda, perquè fins ara obríem, fins abans d'això, doncs obríem fins a les 9 del vespre, com sabeu, doncs no venien, doncs el que no farem és tindre obert si els consumidors no venen a comprar i utilitzar aquestes hores per optimitzar més bé els recursos dels nostres equips i per donar millor servei perquè, doncs, al final no té sentit tindre les botigues obertes si els clients no ens venen a comprar, és simplement això. Per altra banda, tampoc es pot escurçar més del compte perquè el que interessa és que la gent, i s'ha recomanat, la gent, els clients, doncs, ens vinguin a comprar d'una forma el més espaiada possible. Quan pugui vindre la gent a comprar d'una forma més espaiada,
menys risc de contagi existeix. I, per tant, doncs el que s'ha dit aquí, però després sí, la gent, doncs, en aquest cas nosaltres vam veure que quarts de 7 de la tarda doncs, baixava molt l'afluència, doncs a partir de les 7 de la tarda doncs, vam decidir tancar les botigues i això doncs, ara ho veurem amb aquesta situació nova, doncs, que la gent ja, doncs, ja estan canviant una altra vegada, que la gent ja va treballar i així doncs, bueno, doncs, ens anirem adaptant a les noves necessitats. Preguntaven en el moment d'inscriure's bastant sobre les mesures de prevenció, sobre com desinfecteu, sobre les mampares que hem vist que heu instal·lat, si són obligatòries, si no. Què ens podries dir respecte a això? Bueno, a veure, en quant a les mesures de seguretat, com totes les empreses, això, el Servei de Prevenció de Riscos i la Vigilància de la Salut són els que s'encarreguen amb allò que una mica les recomanacions de la Conselleria i del Ministeri, doncs són els encarregats de dissenyar tot plegat i efectivament, d'una forma molt ràpida, perquè això va començar, es va declarar el dia 14 i nosaltres el dia 16, crec que era diumenge, ja vam fer la nota de premsa i ja havíem modificat les botigues, algunes coses ja les havíem implantat inclús anteriorment, doncs el que vam fer és, per una banda, per tal de cuidar els clients, doncs, bueno, doncs vam regular els aforaments en persones, vam marcar distàncies a les entrades i sortides, vam regular els horaris, com hem comentat, vam determinar quins clients tenien preferència, sobretot de cara a la gent gran i els que estan treballant en sectors essencials. Vam posar guants a les entrades d'ús obligatori pels clients. Vam posar gel i paper a l'entrada de les botigues perquè la gent es netegés les mans, ja, cistelles i carrets. En fi, tota una sèrie de recomanacions que ens semblaven que eren lògiques, s'han demostrat que efectives al llarg d'aquests dies. No? I per tal de cuidar els treballadors, doncs, bueno, doncs vam posar en marxa de seguida doncs, mascaretes. Al principi doncs, va costar tindre'n, però vam aconseguir tindre mascaretes als treballadors. Vam posar les mampares al cap de pocs dies per tal de garantir que quan les distàncies són més curtes, sobretot a la línia de caixes, doncs hi hagués una doble barrera amb les mascaretes i les mampares. També vam posar ulleres per evitar el possible risc de contagi a través dels ulls, que els especialistes al final ens han dit que aquest també pot ser un risc de contagi. Els gels també a disposició de tot el personal de la botiga i marcar les distàncies i els protocols de tot el personal. Això per lo que és, diguéssim, lo que és més sala de vendes. I per suposat, els nostres serveis de salut i vigilància i prevenció de riscos, doncs de seguida identificar a tots aquells treballadors que són de la companyia i que doncs estan en situació són persones en situació d'especial risc perquè doncs són malalts crònics de determinades malalties o per exemple les embarassades i doncs aquests treballadors doncs que no estiguessin a les botigues i buscar altres solucions. Gràcies, Bernat. Sergi, per seguir amb el fil argumental, a banda del tema dels horaris i centrant-nos en l'activitat de drogueria, ens preguntaven algunes persones quines eines heu utilitzat per traslladar confiança en el consumidor. I una pregunta curiosa, les mesures de protecció, si són excessives, poden provocar preocupació més que tranquil·litzar? És cert que les mesures que ara explicava el Bernat, al principi se'ns fan estranyes, com a mínim a tothom, no? Els que treballem i ens les posem i els qui en reben. Jo crec que tots en algun moment hem vist algun japonès o oriental amb mascaretes visitant Barcelona, no? I dèiem que era una situació estranya i ara tots en portem. Al final això és qüestió, ho dèiem abans, eh? Ens adaptem i això és una altra cosa. És un dia, és dos dies i igual que ara portem un uniforme quan anem a treballar i es posen i és part més de l'uniforme. La mascareta, com deia el Bernat, els guants, el gel hidroalcohòlic, tant nosaltres com en els clients. Una cosa important que també cal remarcar, si em permet el Bernat, és que clar, totes aquestes mesures crec que és important que tothom tingui en compte que tenen un cost. I més enllà del cost han vingut per quedar-se per temps. Aleshores, és una cosa important que tothom tingui en compte
no només salvar el moment actual, sinó que creiem, els que estem treballant ara mateix, que la situació que estem vivint ara es farà normal. I, per tant, les mesures d'EPIs vindran per quedar-se i, per tant, la qüestió econòmica també serà important de tenir-la tothom en compte en el llarg del termini. I és cert que al principi semblava un pèl astronautes tots, a les botigues, i que ens xocava veure'ns entre nosaltres quan estàvem en el punt de venda. Però això dura un dia i això es passa i no hi ha cap altre problema. I no és reticent. Al final, el client, quan ara una de les coses que es valora, el fet és, com deia abans, és el tema de la seguretat. I, per tant, el client el que espera veure al punt de venda és que estiguem així. O sigui, que estiguem amb la mascareta, que hi hagi el gel hidroalcohòlic, que portem guants, que si cal portar una visera, en alguns casos, que si hem de portar ulleres per fer serveis, si nosaltres, en el nostre cas, que tenim cabines d'estètica, si hem de portar una bata d'un sol ús, si ens hem de posar paus per entrar en una zona... Tot això, més enllà d'estrany, serà el que ens valoritzarà en positiu. Gràcies, Sergi. Se't sent bé, però de vegades el so ve i va. Vale. Si pots mantenir-te a prop, però vaja, se't va sentint. Intentaré. Gràcies. Montse, penso que pel que fa a mesures ja hem aportat bastant, però ens arribava alguna altra pregunta sobre el tema de l'aforament. Aquests percentatges que deies abans en les diferents fases... Molt bé. I com es calcula aquest aforament? Bé, de fet, l'ordre encara no explica com s'ha de calcular i veurem què és el que diuen les ordres que venen. Ara bé, si ens rematem a les experiències d'altres països que ja han obert, doncs en molts casos el que fan és valoren una mesura d'aproximadament uns 20 metres per persona, no? Per tant, si una botiga té 80 metres, doncs en el cas hipotètic que això fos així, perquè, repeteixo, hem d'esperar l'ordre ministerial i què és el que diuen les autoritats sanitàries, perquè no oblidem que això estem en una emergència sanitària i que, per tant, avui qui regeix és el criteri sanitari i, per tant, l'autoritat competent és l'autoritat sanitària. Però bé, el que deia, en altres països el que s'ha fet és això, valorar uns 20 metres per persona dintre de l'establiment. Per tant, si l'establiment té 80 metres, doncs aproximadament hi hauria de cabre 4 persones, no? Gràcies. Veig que estan entrant algunes preguntes a través del chat o de l'apartat de preguntes. Jo us demanaria, si us plau, més que res perquè no podem fer-hi seguiment ara mateix, que espereu perquè hem anat recollint les preguntes que fèieu a l'inscriure-us i, en tot cas, al final obrim 5 minutets perquè escriviu a l'apartat de preguntes allò que s'hagi pogut quedar a l'aire, perquè si no estareu fent preguntes que en realitat ja tenim aquí recollides. Bernat, el tema dels treballadors... En aquell primer moment, sobretot, de més incertesa i de més inseguretat, quines reaccions us veu trobar i com veu gestionar-ho? Doncs perquè la gent seguís venint a treballar i vinguessin tranquils. Bueno, a veure, això, al principi el que ens vam trobar, doncs us ho podeu imaginar, no? Pues, sorpresa, por, alarma i molta tensió. Això, com s'ha endreçat, és a base de posar-hi les mesures de forma immediata, de que la gent tots ens sentíssim segurs en el lloc de treball, segurs dintre del que cap, de que tot això és una cosa nova, que mai tens la seguretat d'estar 100% segur, però vaja, en principi, doncs, el posar les mesures d'una forma tan ràpida va servir per relaxar molt el que és aquesta sensació de por, no? També ha ajudat, i s'ha de dir, doncs, l'actitud dels clients, perquè la veritat és que, a part d'alguna situació excepcional de que la gent, doncs, no s'ha comportat, hem de dir que 99,9% de la gent, doncs, ha vingut a comprar d'una forma molt cívica, respectant totes les mesures, sense posar cap pega, amb paciència. Vam demanar que la gent, doncs, vingués majoritàriament a ser possible, sempre que ha estat possible, doncs, a comprar una sola persona, no vindre en família o en nens, que la gent vingués d'una forma espaiada, i bueno, això més o menys ha anat passant,
que la gent comprés amb, que comprés amb, amb agilitat, que la gent portés la llista de la compra. Això també doncs, és una constant que s'ha anat reproduint, que hem anat veient, de que bé, l'altre dia en una botiga m'ho deien, diu, ara tonteries les justes, eh? Vull dir que, escolta'm, abans veies que els clients es trobaven a dins de la botiga fent la xerrada i ara, adéu-siau, bon dia, i tothom va per la feina. I tot això també ha comportat doncs, un efecte de que les, la compra mitjana, per dir-ho així, doncs, s'ha multiplicat. Que gairebé el doble de compra mitjana per client i com a contrapartida, i crec que això és molt bo, doncs, per temes de seguretat, òbviament, doncs, el número de tiquets diaris doncs, ha baixat considerablement. Compres més, per tant, no hi has d'anar-hi cada dia. I això, com a contrapartida, també ha portat doncs, que determinats productes més de diari doncs, doncs, hagin canviat els seus models de venda. Però vaja, en quant als treballadors i així, doncs, la gent en el moment que s'ha sentit ens hem sentit doncs, que fèiem una feina que era essencial, doncs la veritat és que l'esforç ha sigut molt considerable i la veritat que la gent els equips, doncs, la gent tot i tensionada fent moltes hores al principi, doncs la gent doncs, hem donat tots la talla, que era el que convenia, perquè érem conscients que teníem que tindre, ajudar a que la societat estigués tranquil·la dintre de la feina que fem. No? Clar. Sergi, el Bernat ens parlava dels treballadors. Anem un moment a l'altra banda, als clients, que el Bernat també ho apuntava, 95% amb unes pautes de comportament absolutament cíviques. Però com ho heu viscut? Heu tingut alguna escena, algun moment complicat en relació amb els clients? No. No, jo diria que refrendant una mica el que deia el Bernat, l'important és el tema també comunicatiu per part de tothom. És a dir, al final la botiga té que tenir totes les mesures comunicades, la cartelleria, l'aforament, les mesures de seguretat que tenim, la distància, etc. I des del primer moment el que hem vist, que d'una manera molt natural la gent, si tenies que tenir en algun moment cues a l'establiment, d'una manera gairebé natural, la gent ho feia. Nosaltres, crec que potser és diferent que Bernat a Mercadona, no podem tenir una persona a l'entrada que disposi de la cua, que generi un ordre, que posi el gel hidroalcohòlic. I per tant, nosaltres com a petit detallista, no? Com a petit, el comerç que regeix molt de l'urbà, doncs ens passa que això no podem disposar de la persona que gestioni aquests espais, no? Aleshores, ens hem trobat que d'una manera, ja et dic, molt natural, la gent, fins i tot, puc entrar, no puc entrar, m'espero, em toca, i això ens ha ajudat molt, ens ha ajudat molt. No hi ha hagut incivisme per part del client final. Si en algun cas, en alguna situació d'alguna botiga hi ha hagut, s'ha donat una mica en els extrems, fins i tot la gent més jove o la gent més gran. Però potser són casos que recordarem doncs, de dir un dia, doncs mira, que ha entrat o que li has dit de posar-se la mesura que es posi guants o gel hidroalcohòlic i en algun cas ha dit que ell ja venia higienitzat, no? Però al final tothom ha entès la situació, que no només era per la persona, sinó per el mateix establiment i per la seguretat de tothom i no han tingut cap cas. Que bé. És tranquil·litzador això que dieu. Sobretot després d'haver llegit les preguntes que ens han entrat aquests dies. De tota manera, i per donar resposta precisament a aquestes preguntes, directora, podem obligar que el client es posi mascareta? Li podem impedir entrar a l'establiment? I què més ens preguntaven? Podem oferir-li que es quedi al carrer i portar-li el producte fins allà? Aviam. El que hem de fer és garantir la seguretat i les distàncies. Val? Si no hi ha distàncies, sí que hem de garantir que hi hagin les proteccions adequades. El que ens diuen és que els treballadors sí han de portar mascaretes i guants, sobretot en el cas que hi hagi d'haver contacte o proximitat amb el client. No s'obliga en el consumidor a anar amb mascareta, però sí que és bo que les botigues tinguin doncs, aquests dispensadors hidroalcohòlics o fins i tot en el cas
possible, doncs, si tenen guants o bosses de plàstic per posar-les, doncs és bo. Ara bé, no, d'entrada no s'estableix com a obligatori que el client en aquests moments doncs, vagi amb mascareta o entri amb guants. I l'altra pregunta que em feies... No, li podíem impedir entrar? Bé, en principi, com qualsevol dia de casa, el deixarem entrar sempre i quan doncs, es compleixin les mesures de prevenció i de seguretat. Moltes gràcies. Bernat, parlant precisament d'aquestes mesures, i vosaltres en això, sobretot amb les dimensions de l'empresa, doncs, teníeu una demanda important d'EPIs. Heu tingut problemes per trobar-ne? És igualment difícil trobar mascaretes que guants o ulleres o un altre producte? I què passa si no en trobem, ens preguntava algú. A veure, al principi vam tindre més dificultats per trobar de tot. Els primers dies gel hidroalcohòlic en veníem, però he passat el segon dia s'ho van emportar tot i les fàbriques sí. Capacitat de poder gestionar-ho. Avui ja estem més abastits de gel i hi ha molta gent que ha començat a fabricar-ne i ja no sols abans teníem pocs proveïdors, ara en tenim molts i en principi amb aquest producte doncs inclús n'estem venent. De guants doncs al principi igual, també se'ls van endur tots i ens vam quedar sense estocs i a poc a poc també es va normalitzant la venda de guants, tot i que els guants més aquells més primets de làtex i així, doncs aquests són els primers que marxen. No estem tenint encara tot el producte que hauríem de tindre per la necessitat que existeix, però en van havent-hi i van arribant. I les mascaretes no en venem, però al principi vam tindre bastanta dificultat per tindre'n i ara, pel que vaig veient, jo tampoc no soc ni el que ho compro ni el que ho gestiono, perquè això és més logística, però vaja, en principi doncs, tenim les que anem necessitant i no tinc constància de que hi hagi dificultats. A on es poden comprar? Doncs sembla que aquí, a la web de la Direcció General hi havia un marketplace, no? A la pàgina web d'Acció està el marketplace. Correcte. Sergi, i a part d'aquestes mesures doncs d'equipament, no? Pròpiament, precisament quan mires la guia, que també tenim penjada en el web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, la guia de bones pràctiques i recomanacions, allà es diu, a l'ús de l'espai, intentem pensar en no tenir coses per entremig, veure si hem de recol·locar l'espai. Us heu trobat? Heu fet canvis a les botigues? Sí, hem tingut que fer canvis. Abans la directora deia el tema de l'aforament. És veritat que no hi ha cap norma escrita, però ella posava el cas dels 80 metres. 80 metres a vegades no són iguals en un local totalment quadrat, diàfans, sense columnes, que amb un que tinguis uns passadissos molt estrets. Per tant, ja no només és tenir en compte l'aforament que has de tenir a la botiga, sinó que fer canvis perquè al final tinguis aquestes distàncies de 2 metres necessaris. I evidentment has de treure segons quin mobiliari de la botiga que tenies potser per venda per impuls, que també ho deia el Bernat, ara la gent va amb una idea molt més fixa i es deixa de... molt, de no està per romansos i per tant aquests mobiliari que posem habitualment molts dels establiments, doncs això s'ha eliminat per donar més espai a les botigues. Després, els mobles de caixa, evidentment, hi havia algunes situacions de que hi havia els 2 TPBs o les caixes, els ordinadors més junts i, per tant, tenies que separar-los i has tingut que posar una taula auxiliar per mantenir la distància de seguretat. Però, bueno, sobretot això, sobretot el tema del sentit comú dels metres quadrats i de l'aforament, on si tu tens 3 passadissos i dius, mira, hi caben 4 persones, però i si totes van a caixa alhora? Doncs aquí entrava una mica el que dèiem abans del client, no? Que automàticament ell ja detecta que hi ha una persona, ell es manté les 2 metres de distància i aleshores això ho has de tenir molt en compte tant a la botiga nosaltres com el propi client. Sobretot a l'espai útil de la botiga, i sí, hem tingut que treure mobiliari per donar-ne el màxim possible. Gràcies, Sergi. Quan parlem de comerç a Catalunya, doncs ens ho mirem amb dades, amb estadístiques, i veiem que el sector quotidià, alimentari, doncs és el més important, però darrere, de seguida, ve la moda i l'equipament de la persona i els complements.
Això s'ha traduït, òbviament, en un munt de preguntes específiques per a aquest sector. Directora, crec que les últimes hores és una mica la pregunta del milion, no? Com es desinfecta la roba? Com gestionem devolucions? I en segon terme, com es gestiona el trànsit amb provadors? Sí, bé, en el cas, són les preguntes que recurrentment ens estan arribant al Consorci, a la Direcció General de Comerç. Efectivament, sí, l'ordre ministerial ens parla de que en el cas d'equipament de la persona, de la roba, quan ens emprovem la roba, el que diu és que ha d'estar higienitzada per poder-la tornar a provar una altra persona, no? Clar, la pregunta és com fem aquesta higienització de la peça que una persona s'ha emprovat. Bé, la primera cosa, i que sí que és protocol, és posar-la en quarantena. És a dir, aquella peça, un cop s'ha emprovat, es queda durant 2 dies en un espai i al cap dels 2 dies doncs, la pots tornar a posar. Hi ha altres sistemes, tot i que no estan, diguéssim, en el protocol de bones pràctiques, però existeixen, que són doncs, sistemes vinculats doncs, a planxes d'alta molt calenta, no? Amb més de 60 graus, o bé doncs, algun sistema vinculat a màquines d'ozó o d'ultraviolat. Què passa? Que bé, encara s'està en proves perquè aquí hi ha dos aspectes. Un és el factor de que mati el bitxo, que és important, no? Però l'altre és que la roba no es malmeti. Per tant, jo diria que la que s'està aplicant a altres països de manera generalitzada, evidentment, és la de la quarantena, que és posar aquesta peça durant 2 dies en un espai i que després tornar-la a posar a la botiga. I jo crec que hem d'apel·lar també doncs, al coneixement, a la confiança que tenen els professionals del món de la moda, que saben exactament les peces que tenen, els teixits, si les planxes en el teixit que estan planxat doncs, pot eliminar la bactèria, per tant, el virus. Per tant, bé, jo crec que aquest és un tema doncs, que també veurem si finalment ens proposen els experts dels centres tecnològics que estan estudiant això, de quina seria la millor proposta. I en el moment que puguem tenir aquesta evidència empírica, doncs, posar-ho a disposició de tothom. De moment, els 2 dies segur, i les altes temperatures en funció del gènere doncs, també és una bona solució. Pel que fa als emprovadors, només hi pot entrar una persona a l'emprovador cada vegada i cada cop que surti s'ha de desinfectar aquest emprovador. El més important de les botigues, de qualsevol, però especialment de les botigues de moda, doncs, és tenir doncs, els gels hidroalcohòlics a l'entrada, a la sortida, rentar-nos bé, desinfectar-nos bé tant en el moment que entrem, però també quan sortim. Jo crec que és bo que hi hagin els guants i les mascaretes, que hi hagin les papereres que s'obrin amb el peu. I el que dèiem al principi, no? Totes aquestes mesures que escenifiquen aquesta seguretat, doncs és bo, tot i que hem de dir que el comerç jo crec que en sap prou per donar aquesta confiança de garantia, no? I de seguretat a les botigues. Entenem que aquestes mesures de seguretat, en el cas de fer arranjaments amb peces de roba o en el cas de devolucions de roba, són assimilables al fet que un client s'hagi emprovat aquella peça. Efectivament. És exactament això. És assimilable a provar-se una peça de roba. I després les estratègies de cada botiga. Les botigues que doncs, són de barri, que doncs, cadascú té la seva estratègia, que t'emportes la roba a casa i la tornes. Que el fa... Totes les estratègies que ja fem habitualment, no? Doncs, penso que doncs, s'aplicaran en aquests moments, no? De cita prèvia. Tot i que dèiem que no féssiu preguntes, de tant en tant se me'n va una mica la mirada i no ho hauria de fer, però algú està preguntant ara, bueno, i si hem sotmès la roba a altes temperatures,
també ha d'estar 48 hores en quarantena? Montse? Sí, a veure, si són altes, ja us dic, el que tenim claríssim és que les 48 hores és un fet infal·lible. L'altra cosa és que en funció del gènere, doncs el planxar a altes temperatures pugui millorar o pugui, ens puguem estalviar l'estar. Però això ja us dic, estem a l'espera de que els centres tecnològics i sobretot les autoritats sanitàries a nivell internacional, que de moment no s'han posat d'acord, doncs ens puguin donar més llum sobre aquest tema. I per tancar, almenys temporalment, aquest apartat de moda, sabates i joies, hi ha alguna recomanació al respecte? Bé, les sabates i la joia, les sabates s'emproven amb un plàstic, no? Amb una protecció i, per tant, un cop s'ha des d'un sol ús. I per tant, doncs, aquest seria el sistema d'emprovar-se les sabates. I en el cas de les joies, s'hauran de desinfectar un cop s'hagin emprovat a les persones. Gràcies, Montse. Bernat, abans, quan la Montse ens parlava de les fases i d'aquesta franja horària per persones de més de 65 anys. Jo pensava, heu dut a terme altres mesures específiques per grups de risc, gent gran, persones amb discapacitats? Podem fer alguna cosa per ajudar-los a fer una compra més àgil? A veure, de moment el que sí que hem fet ha sigut donar-los prioritat a l'hora d'accedir als establiments per tal que no tinguessin que fer cua. Uns perquè treballen en sectors essencials i altres perquè són gent gran i tampoc no convé que estiguin fent cua i esperant, no? Quines més coses hauríem de fer? Home, si haguéssim tingut la capacitat, doncs potser la venda online, que la vam haver de suspendre, doncs hagués estat una bona estratègia, no? Però en el nostre cas, i crec que la majoria dels nostres competidors, o si no tots, doncs això ens ha agafat una mica amb el peu canviat, perquè la distribució de gran consum estem preparats per abastir aproximadament un 2% de la venda en venda online, i aquesta situació doncs ens ha portat unes demandes que no les és impossible saber-les, però segurament si haguéssim estat preparats per poder subministrar el 30 o el 40% de les vendes en venda online s'hagués pogut fer. I, òbviament, això no hi ha estructura logística i no hi ha capacitat per poder-ho fer per part de ningú. Aleshores, bueno, veurem a veure quan això vagi passant i així, doncs, conforme es vagi normalitzant, a on ens quedem, perquè ens dona la sensació que no ens quedarem al 2, sinó que això pujarà. I com ha passat sempre, doncs, la distribució en general, el comerç, doncs ens haurem d'adaptar a aquesta nova realitat i no caldrà que ningú ens ho digui per estar a l'alçada de les circumstàncies. Sí que hem col·laborat, òbviament, per tenint en compte que no podíem donar aquest servei de cara a aquesta gent, doncs, més necessitada, no? per en aquesta fase, el que sí que hem fet ha sigut col·laborar molt estretament amb menjadors socials i bancs d'aliments, amb les estructures que ells tenen i amb alguns ajuntaments també, doncs, la gent de protecció civil, etc., doncs, de subministrar-los les necessitats d'aliments que ells necessitaven, no? I, òbviament, hem multiplicat per molt les donacions amb aquestes entitats i ho hem centralitzat sobretot amb bancs d'aliments per tal que des d'allà es pugui fer aquesta capil·laritat cap a la gent més necessitada, la gent que més ho necessita. Bé, la veritat és que ens hem multiplicat amb la mesura de les necessitats, però esclar, és una mica el que abans també deia el Sergi, no? Sí que hem viscut aquesta situació i que ens ha agafat una mica amb el peu canviat. Els mitjans que tenim són els que tenim, perquè això ningú s'ho esperava. I ara no toca parlar de beneficis, perquè realment inclús els que hem pogut tindre obert tampoc n'hem tingut de beneficis, al contrari. Vull dir, el que són les despeses i tot el que això ha suposat, s'ho ha menjat, diguéssim, però vaja, encara gràcies que hem
que hem pogut tindre obert, no?, respecte a altres sectors. En qualsevol cas, ja dic, ens anirem adaptant i hem fet tot el que ha estat a la nostra mà i segurament haguéssim pogut fer més, però realment no hem estat capaços. Gràcies, Bernat. Sergi, una pregunta molt concreta que ens feien i que està relacionat amb el que deia ara la Montse de moda, perquè en certa forma s'assembla. En el cas de la perfumeria, heu retirat els testers i ara, quan torni a obrir la crema facial, es podrà provar, es podrà olorar? Aquestes noves necessitats de seguretat us obliguen a replantejar la manera de vendre? Doncs sí, és cert. Nosaltres abans deia que teníem un híbrid de botiga, no?, que vam tenir que precintar mobles i les eines que nosaltres tenim per vendre bellesa, no?, la bellesa que és tres branques, principalment, que és maquillatge, perfums i cremes facials, evidentment tot això estava bloquejat. Tots els testers es van tenir que retirar i estan retirats. I a mesura ara puguem anar venent aquesta tipologia de productes, ens trobarem amb una nova realitat. És a dir, al final imagineu-vos, nosaltres el perfum, dit que tenim una solució. És a dir, no hi ha, o compres el teu perfum habitual o si en vols provar un de nou necessites un provador. És cert que al final la pulverització del perfum, el contacte amb la pell no estarà contaminat i per tant el que tindrem que prevaldre és que la higiene del mateix tester estigui bé. Doncs el tindrem guardat, com treballarem amb guants i gel hidroalcohòlic sortirà i el tornarem a guardar, el netegem i això, en principi, l'únic que perdrem és el fet de tenir-los tots a disposició del client i tenir que fer una venda més personificada, personal, no? En el cas dels testers de cremes, canviarà, també és veritat, a dia d'avui ja fa molt de temps que treballem i els testers ja no poses a la crema al dit, sinó que ja tens o paletines o algun tipus de dispositius, perquè m'entengueu, semblant als bastonets d'orelles, per fer la prova. Això tindrà que continuar, però evidentment tornarem a tenir els testers amagats i tindrem que treure'ls en funció de la demanda del client i no de l'autoservei que fins ara era el normal. I el més complicat serà el maquillatge. És cert que hi haurà coses que no es podran tornar a provar. A dia d'avui, doncs, màscares de pestanyes, coses que realment vagin directe a les celles, etcètera, no es podran provar. I sí que podrà, per l'altre extrem de maquillatge, hi haurà els fons de maquillatge que estan tots tancats en un pot de vidre i, per tant, serà una dosificació semblant a l'aprovador de fragància. I tindrem els altres problemes, que és tota la branca de labials i ombres d'ulls. Això traduït, doncs, tindrem que buscar alguna norma en la qual, després d'estar amagats i treure'ls, potser estàvem plantejant un tipus de tissú on puguem guixar amb el labial per tenir el color i aleshores aquest tissú després, doncs, evidentment, vagi a la paperera amb tapa, que abans comentava la directora, i que es pugui veure el color, però que en cap cas hi hagi un contacte per part de cap tipus de producte amb la pell del client i, evidentment, de la persona que l'està venent. Moltes gràcies, Sergi. Ara, si us sembla, en base a les xuletes que tinc aquí a sobre, faré una última pregunta a cadascun dels ponents. Per tant, em sembla que seria un bon moment perquè els que ens esteu veient, 350 persones pràcticament en aquest moment, si us sembla que algun aspecte ha pogut quedar pendent, sí que l'introduïu com a consulta en l'apartat de preguntes i respostes. Només demanar-vos, si us plau, per optimitzar-ho, feu uns redactats curts, escuets i clars, perquè si no és impossible de llegir. Intenteu qualsevol altra mena de pregunta relacionada amb aspectes, jo què sé, com les subvencions del CECAM, per exemple, no les formuleu a través d'aquest webinar, adreceu-vos al correu electrònic que tenim a tal efecte, que és cecamcoronavirus@cecam.cat. Ara us l'escriuré per aquí per xat, cecamcoronavirus@cecam.cat. I intenteu, si us plau, evitar altres tipus de preguntes, com sobre ERTOs, per exemple, que al final nosaltres remetríem igualment al Departament de Treball. Per tant, centrem-nos potser en el que hem estat parlant i a veure si ho sé gestionar. Montse, àmbit de serveis a les persones. Hi ha normatives específiques per serveis, perruqueries, o recomanacions, bugaderies, centres de bronzejat, tatuatges... Quin entorn ens planteja?
Sí, sí, hi ha algunes especificitats i, de fet, hi ha una guia que hem penjat en el web del Consorci, no, Joan, si no recordo malament? Sí, correcte. Sobre perruqueries i que és assimilable a la resta de serveis a les persones. Per tant, allà ho podeu trobar. En el restaurant, algú ens preguntava si arriben grups de famílies, per exemple, l'establiment, com els hem de seure? Es poden servir plats per compartir? Ens preguntaven. No sé si podem contestar ara mateix. Això entrarà en la fase 1, que per cert no he dit el tema dels restaurants, però de fet en aquesta fase 0 la restauració l'únic el que pot fer és vendre menjar cuinat i, o bé a domicili o bé doncs, que el podem anar a buscar en els propis restaurants. Veurem com evoluciona la fase 1, però en tot cas a la pregunta entenc i veurem quines són les bones pràctiques que marquen les autoritats sanitàries. Entenc que serà també doncs, en funció de si tu tens una relació íntima a casa i vas a menjar un restaurant a la terrassa, doncs entenc que podràs compartir un plat. Però jo m'esperaria a veure com evoluciona el tema dels restaurants. Segur que les properes setmanes tindrem moltes novetats. I en el moment just que tinguem aquestes preguntes resoltes per part de Procicat aquí a Catalunya o per part del Ministeri, també pujarem aquestes pràctiques o aquests protocols de bones pràctiques en el web del Consorci. Gràcies, Montse. Bernat, la veritat que no sé gens quant temps ha passat perquè costa calcular els terminis, però vam coincidir en un acte amb en Rax Sisodia, l'autor del llibre El capitalisme conscient, ara fa alguns mesos, i vam estar parlant d'aquest tema, no? d'aquesta figura de l'empresa implicada socialment i que porta valor en tots els àmbits i que veu els beneficis socials com a propis. En un context com l'actual i davant de l'entorn que tenim per davant, sobretot quan es tracta de comunicar i d'apropar-nos al consumidor, quina guia et sembla que podríem donar a les empreses de com posicionar la seva relació amb el conjunt de la societat? Bé, a veure, hi ha coses que ja les sabíem de sempre, però potser no les hem reflexionat lo suficient. El món del comerç, els que som comerç de proximitat, tenim molt interioritzat que la millor manera de comunicar-li als nostres clients el que fem és personalment. I sobretot, personalment no és et dic una cosa, sinó és et demostro una cosa. Vull dir que quan ve el client a les nostres botigues, quedi convençut de que allò que fem és el que a ell li convé, no? I aquesta és la principal. Més enllà d'això, òbviament avui les xarxes socials juguen un paper molt important per part de tothom i hem de ser capaços d'utilitzar-ho. Vull dir que hem de ser capaços de comunicar-nos amb els nostres clients i amb la societat en general d'aquelles coses que fem a través de les xarxes socials, que després han de quedar reflexades quan ens venen a veure. I realment ha de ser allò que diem, allò que dius en paraules s'ha de veure reflexat en fets, no? I qualsevol mitjà de comunicació, posar cartells, abans ho deia el Sergi, posar el que són els cartells a les botigues és importantíssim. Perquè home, els cartells no tothom se'ls mira, però hi han de ser-hi per ajudar i sobretot quan hi ha coses noves perquè la gent doncs, li pugui ser més fàcil entendre el que anem dient. I en la línia d'això que dius, Joan, del Rax Sisodia, del pare del capitalisme conscient, en una societat tan globalitzada a nivell de comunicació i que cada vegada, com a conseqüència d'això, i crec que és bo, cada vegada més exigent, és molt important que les empreses, i això ho diu el capitalisme conscient, com sabeu, és molt important que les empreses no tinguin com a únic objectiu guanyar diners, no? Sinó que les empreses han de, sobretot, i molt important, igual que les altres coses, satisfer els seus clients, que són els que tenen el poder sobre la vida i la mort de l'empresa, però també, a la vegada, els treballadors han d'estar satisfets i han d'estar contents amb l'empresa i els proveïdors han d'estar contents
amb el que els hi compra els productes, i la societat doncs ha d'estar satisfeta de que paguem els impostos allà on tenim els negocis, de que puguem aportar a la societat les coses que fem i com les fem, no? I si això passa, doncs al final també hi haurà beneficis, que els beneficis són necessaris per continuar invertint. De fet, estem en una societat que sobretot hi ha molta empresa familiar i històricament els beneficis de les empreses no han servit per guardar-los sota una rajola, sinó per tornar a invertir-los i a crear riquesa. Això tant les empreses grans o moltes de les grans, les empreses mitjanes i les petites, que els grans també hem sigut petits i hem sigut mitjans, doncs ho tenim molt interioritzat, i especialment les empreses familiars, i crec que això és el que al final ha de portar a que es facin les coses bé. I ara és una bona oportunitat per demostrar que això que hem après durant molts i molts anys, doncs el client també ho percep, i d'aquests ensenyaments ens estan servint per posar a la pràctica mesures i per posar a la pràctica situacions i solucions sense necessitat de que el legislador ens hagi de dir com hem de fer les coses. Vull dir que mirant-nos els uns als altres i intentant fer les coses bé amb aquests criteris, vull dir, no fa falta que ningú ens ho digui el que hem de fer. No hem d'esperar per si el Ministeri o la Conselleria ens ha de dir. Després ja ho ajustaran com ho han d'ajustar, però tal com nosaltres ho veiem, escolta'm, no esperem que els altres ens diguin com hem de fer les coses, sinó que fem-les nosaltres, perquè segur que les farem bé, i si estan bé, al final el que es legisli serà d'acord amb el que està bé. No cal esperar els altres que ens diguin com hem de fer les coses, sinó que el que hem de fer és fer-les bé i ja està. És com nosaltres ho veiem. Moltes gràcies, Bernat. Ens diuen que és molt útil, la veritat, el que heu dit tots tres. En el cas del Sergi, ell en alguna intervenció ha dit a quina empresa representa. En el teu cas, Bernat, m'estan preguntant a quina cadena pertanys. El Bernat és director de relacions externes de Mercadona a Catalunya. Correcte, Bernat? Ho he dit bé? Correcte, és així. Pensava que ens havíem presentat al principi, però sí, sí. No, perquè la gent, algú ha entrat més tard. Clar. Llavors, encara que ho haguéssim dit, doncs igual no ho has sentit. Sergi, oportunitats pel comerç de proximitat en els propers, no et sé dir un termini, fixa'l tu mateix, perquè és complicat. D'ara endavant, com ho veus? Sí, aquesta era la que et reservaves pel final, no, Joan, suposo? Sí, exactament. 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 Escolta'm, no, nosaltres, jo sí que convido a l'optimisme, eh? És a dir, el Bernat ho ha dit, nosaltres tot ha anat de menys a més. I quan dic a més és a millor. Vam tenir, jo crec que la Setmana Santa va ser un punt, just abans de Setmana Santa va el pic de contagis i de morts pel coronavirus. Nosaltres, a partir de Setmana Santa, hem vist una millora de la gestió absolutament de tot, tant interna com externa. I quan dic això és que els clients estan, com hem dit durant la xerrada, cada cop més habituats a la nova realitat. I jo, si em poses un termini, poso curt termini, més de maig i juny, crec que el comerç de proximitat al local es veurà beneficiat. És a dir, si sortim bé i ho fem bé, com estem dient, amb totes les mesures de protecció, comunicant-ho tot correctament, ens hem de veure beneficiats. La gent té ganes de sortir. Ara ho estem veient, no? Donen una enorme part sortir a córrer i la gent surt massa. Hi ha més horaris ara, ja, durant tot el dia, quan no són els avis, és per joves, quan no és per sortir a córrer, hi ha cada cop més habitualitat de gent al carrer. I això beneficia a la gent que tenim el comerç local i de proximitat, ens beneficia. I això es veu a les recaptacions de les botigues. Per tant, fent-ho bé, com estem dient, a curt termini ens anirà bé. Els centres comercials, com deia abans la directora, doncs estan tancats i això també ens va bé. Després, és cert que el consumidor està canviant, i abans ho deia el Bernat, cosa que passa, cosa que anem aprenent i anem canviant, i anem mutant gairebé setmana a setmana. Ara mateix hi ha gent teletreballant. Seguirà o no seguirà? Doncs sembla ser que sí. Aleshores, durant aquest temps, canvia el parer de la compra. Abans era molt a última hora de la tarda i ara veiem que aquella hora, també ho deia abans, es ven menys i es treballa més pel matí. Per tant, això ens beneficia també al comerç local i de proximitat. L'agilitat, no hi ha cosa més ràpida que sortir, no?, al carrer, comprar, trobar que t'atenen perfectament i tornar-te'n a casa.
I això és el que hem de procurar fer i per això doncs, aquestes situacions ens prenen, van al nostre favor amb el curt termini. La compra racional, i per tant això també és una cosa que abans també ho comentava el Bernat, la llista de la compra ha tornat a aparèixer en aquests moments on la gent ve a les botigues demanant això, això i això, ho agafo i m'ho enduc. Per tant, jo sí que voldria dir això, que al curt termini el comerç local ens ha de beneficiar i després ens tindrem que anar adaptant la omnicanalitat, el treball a casa, les situacions que es vagin donant a cadascun dels negocis tindrà que anar prenent nota, aplicar-li el sentit comú que pugui i adaptar-se a aquesta nova situació. I si això ho anem fent, jo diria que amb aquesta nova realitat, no deixant de ser dura, i abans també ho dèiem, és veritat que hi haurà gent que a nivell econòmic tindrà dificultats i que això, evidentment, nosaltres, la renta disponible, si és menor, també ens veurem perjudicats en aquest aspecte, però potser hi haurà altra renta que a dia d'avui no ens anava a parar a les nostres botigues i potser sí que hi vindrà. Exacte. Gràcies, Sergi, per aquest enfocament constructiu i optimista també, perquè segur que sorgiran noves oportunitats i nous models de negoci. Tenim un munt de preguntes. Per tant, intento fer-les. És la 1:10. No sé si les podrem fer totes, però intento anar de pressa. Ja ho hem dit, de tota manera, com que la Montserrat, que ha entrat tard, ens demana que ho repetim, penso que val la pena. La Montserrat treballa al Mercat dels Encants de Sant Antoni i ens pregunta sobre la distància de seguretat i mesures que podem o que hem de prendre en relació amb els clients. Montse, no sé si vols contestar-la. Tu mateix, Joan. Bueno, hem d'intentar doncs, garantir aquesta distància de seguretat de 2 metres amb el client i, sobretot, els treballadors han de portar mascareta i sempre que no puguem garantir aquesta distància de 2 metres, si podem posar una segona protecció entre el treballador i el client, doncs molt millor. Segueixo amb les preguntes. Montse, vaja, només per no defugir-la, simplement, qui pren les decisions? És a dir, qui decideix les fases de l'estat d'alarma? És competència estatal? És competència nostra? Bé, des del moment que hi va haver el decret d'estat d'alarma i amb el Real Decret del 14 de març, l'autoritat competent amb les decisions que es prenen de cara a mitigar els efectes de la pandèmia o a controlar els efectes de la pandèmia és clarament del govern espanyol. Per tant, les decisions estan a Madrid i sobretot des de l'àmbit de l'autoritat sanitària. Val? Per tant, aquestes fases, ho deia al principi, s'han treballat a partir d'un grup d'experts en l'àmbit epidemiològic i, per tant, els criteris són, en aquest sentit, són sobre una epidèmia i els indicadors que faran el pas d'una fase a una altra seran indicadors eminentment sanitaris i de l'epidèmia. Per tant, aquí les decisions econòmiques van darrere del que els experts en sanitat posen sobre la taula. Jo, Joan, m'he apuntat una sèrie de coses mentre anàvem passant, perquè es parlava coses molt ràpides. 400 metres, quan parlem de metres, parlem de sala de vendes. Que em sembla que hi havia alguna pregunta per clarificar. Quan hi ha més d'una activitat a la botiga, no va d'activitats, va de metratge. Per tant, el que marca aquí és quants metres tens. Si tens joguines, llibreria i roba, no sé, les activitats que tinguis, és igual, sempre i quan tinguis doncs, aquests 400 metres i sempre que ho facis amb cita prèvia. La cita prèvia s'estableix perquè la gent no faci cues a fora. És a dir, no podem, podem trucar per telèfon, podem contactar via WhatsApp o a través d'internet, però en tot cas el concepte és que no es facin cues a fora. Per això hi ha la cita prèvia. Si no, no tindria sentit. Evidentment, no hi ha una obligatorietat d'obrir
en un moment donat, cadascú, en funció de la seva activitat i la seva circumstància i la seva disponibilitat, doncs decidirà obrir el moment que consideri oportú. Per tant, no és obligatori en cap cas obrir una botiga o obrir un restaurant a la fase que toqui. Pel tema dels ERTOs, en tant que hi hagi l'estat d'alarma, s'entén que la força major es manté. A partir d'aquí, quan s'acabi l'estat d'alarma, de moment no hi ha cap norma que digui que això s'amplia. Ara bé, la voluntat que s'expressa és que això segueixi. Torno a repetir, no hi ha cap, cap ordre que digui que l'estat d'alarma, malgrat que no hi hagi estat d'alarma, es mantingui l'ERTO per força major. Bueno, perdó, és que com que he anat escrivint algunes coses. Evidentment, si un ajuntament considera que no es poden garantir les distàncies de seguretat i tots els criteris adequats per obrir un mercat, doncs serà adequat doncs esperar que aquestes circumstàncies es donguin per poder obrir un mercat no sedentari. Respecte al que hi haurà a la fase 1, a les mesures de la fase 1, n'hi ha moltes que ja hi són. Si entreu a la pàgina del Consorci, veureu que hi ha un bloc de protocols de mesures de seguretat i de bones pràctiques. Aquelles que faltin, per exemple, la de restauració, durant aquesta setmana doncs penjarem, ni que sigui l'avançament del que podria ser en fase 1, una obertura dels restaurants. Després, evidentment, totes aquestes normes es van adequant en base al que, doncs, no només a la pràctica, sinó també a les preguntes que van sorgint, perquè la casuística és molta i molt diversa, i per tant doncs, anem actualitzant tots aquests informes que estan penjats a la nostra pàgina, per tant allà els teniu. I sobretot també dir-vos que el que sí que hi ha són aquestes preguntes freqüents que emet Protecció Civil i que estan molt bé, perquè acostumen a ser doncs, totes aquestes preguntes, totes les que diem avui també els hi passarem, per tant van actualitzant i van incorporant preguntes constantment per poder donar informació a tothom. I m'agradaria dir, que no ho he dit abans, és molt important que minimitzem la por de la gent. Hem de ser rigorosos amb la seguretat, hem d'escenificar i tenir realment les mesures adequades per donar aquesta seguretat, però també hem de minimitzar la por de la gent. La gent hem anat a comprar als supermercats, a les botigues d'higiene, hem anat a comprar menjar per animals i ho hem fet bé, ja ho han dit el Sergi i el Bernat, no? Ho hem fet bé, ha funcionat, excepte casos que jo crec que són aïllats. Per tant, la gent no ha de tenir por d'anar a les botigues de moda, sobretot en el cas de les botigues de moda, que no tinguin por. Això també des del sector nosaltres hem d'emetre aquest missatge. Sou uns grans professionals, doneu totes les garanties i si això ho posem a l'abast de la gent i la gent ho veu, hem de minimitzar, hem d'enviar aquest missatge de confiança i de seguretat. I em sembla que del que havia agafat... sí, a la venda a domicili hi ha una guia de bones pràctiques que també la penjarem, perquè bé, això, com bé sabeu, ja s'ha pogut fer durant aquests dies i, per tant, aquesta guia ja existeix i, per tant, si no hi és, la penjarem en breu, però torno a dir, el que és molt interessant, i això sí que hi ha molta pregunta en matèria de venda a domicili, en les FAQs, en les preguntes freqüents que té Protecció Civil i que de manera recurrent doncs, van sortint a les xarxes, però bueno, estan penjades també doncs, als webs de la Generalitat. Parlaves de la cita prèvia. Tenim algunes preguntes sobre cita prèvia, sobretot d'establiments... que no, d'activitats que normalment no treballen així. No sé si el Sergi, de cara a l'obertura de Perfumeria Espacial, la cita prèvia, com la teniu prevista o com l'esteu implementant? Vaja. Doncs mira, nosaltres som locals de menys de 400 metres quadrats i per tant tindrem que fer ús d'això de la cita prèvia en aquests productes que sigui necessari fer-ho. Abans deia que teníem en algun cas en alguna botiga cabines d'estètica, i per atendre algun d'aquests productes o alguna clienta, jo també aprofito ara per parlar de que la comunicació, que abans hem dit durant tota la xerrada, és important també fer ús de les eines, si les tenim, de conèixer el nostre client, les bases de dades, els telèfons,
la proximitat que normalment fem gala al comerç local, ara és quan més ha de sortir a lluir. És a dir, ara explicar quan millor a la nostra clienta quina és la intenció, quan volem obrir, com ho volem fer, amb quines mesures ho farem, quan estarem oberts, com pot, demanar en aquest cas cita prèvia. A nosaltres, en molts casos, fem ús del WhatsApp dels nostres responsables de botigues que tenen amb alguns clients. La trucada per telèfon, la reserva via online de la web. Després hi ha moltes vegades que la gent ara mateix s'està apropant a la botiga i diu, escolta, com ho podem fer? Doncs obrim, ho fem directament amb la persona perquè no es tingui que esperar i sigui una qüestió ràpida. I aleshores tenim estipulat una sèrie de temps d'atenció per segons quines tipologies de demanda i en funció d'això anem agafant les cites. Gràcies, Sergi. Una pregunta per la Montse i pel Bernat, per tots dos. Sobretot respecte a la cartelleria i la informació que donem al client. Montse, ens pregunten si hi ha una mena de segell o certificació de la Generalitat de que aquest establiment està lliure de virus, per dir-ho d'alguna forma. I lligant-ho una mica, Bernat, vosaltres com heu comunicat efectes de cartelleria en els vostres establiments? Sí. Doncs cadascuna de les mesures que s'han anat portant a terme doncs s'han fet cartells ad hoc, tant a nivell intern com a nivell extern. Tot això juntament amb una formació al personal. No pots posar un cartell sense que el personal que tens a la botiga no estigui format. No? Llavors hi ha mesures que són de caràcter extern, de cara als clients, i hi ha mesures de caràcter intern, perquè tenim vestuaris, tenim sales de descans, tenim sales de reunions, tenim lavabos i en altres dependències tenim magatzems i tot això també s'ha de formar i s'ha de tindre en compte una sèrie de mesures que són les generals, tampoc no hem de descobrir aquí la sopa d'all i que s'han de portar a terme. Vull dir que hi ha el que és primer un cartell senzillet que s'entengui, molt visual, posat a les llocs estratègics a on convé que hi siguin, tant a nivell intern com a nivell extern i amb la formació del personal. Gràcies, Bernat. Montse? Sí, respecte a aquest concepte, més que certificació, una certificació és un concepte molt gran, molt complex, que darrere hi ha d'haver una norma, hi ha d'haver un òrgan certificador que certifiqui exactament el que marca la norma, etcètera, no? Això no tant una certificació, el que sí que hi ha són els protocols, no? Aquests protocols que bé, veurem si el concepte aquest de seguretat doncs de les botigues, en principi no està previst a curt termini que hi hagi cap, evidentment certificació no, però una verificació d'aquests protocols, però sí que s'estan fent uns protocols amb experts i per tant en el moment que en aquesta fase ja de sortida, no tant ara sinó més endavant, que es necessiti, si realment és necessària fer aquesta verificació de Covid, no? De free Covid o de lliure de Covid, doncs veurem si aquesta verificació és necessària. En aquests moments entenem que amb la comunicació que fa les botigues, que fan les botigues i amb la pròpia experiència a les botigues, el sistema ja funciona, no? Per una altra banda, no? Parlava aquí també la mateixa persona, si es faria una campanya de comunicació a l'estil de comerç segur, doncs probablement sí. El que hem fet ara és una campanya de comunicació vinculada doncs, a donar peu en aquesta obertura i a incitar a que la gent no tingui por i que ara és el torn del consumidor per anar a les botigues, perquè fins ara moltes de les botigues doncs, han estat tancades per raó d'un decret i, per tant, obligatòriament, i ara és el moment doncs, que ens toca als ciutadans, al consumidor, a sortir, a fer cita prèvia en aquests moments, però en les fases posteriors a sortir i a ajudar al comerç en aquesta obertura. Per tant, ara estem en aquesta fase, però en paral·lel doncs, totes les xarxes socials sí que estem actuant en l'àmbit de comerç segur i veurem si també d'alguna manera doncs, enviarem missatges vinculats a consumidor final sobre el comerç nostre com a comerç segur. Montse, ens pregunten per tres activitats. No sé si podem respondre exactament ara o hem d'esperar les futures ordres.
serveis, despatxos d'advocats, consultories, gestories, etc. Tallers formatius vinculats al món de l'artesania, també, que on es fa formació i alhora es ven producte, i els instal·ladors s'hi poden anar a domicili a muntar instal·lacions d'alumini o mobles. Repeteixo, perquè t'ho he dit molt... Serveis, primer, despatxos d'advocats... Estem en el món del comerç, els despatxos d'advocats aquí no és en el nostre àmbit competencial, per tant, no entraria en aquesta fase o el que estem ara explicant, no? I menys en l'ordre ministerial que va sortir el diumenge. En el cas dels tallers que tinguin a l'espai de venda de producte, doncs, esclar, si venen producte no deixen de ser una botiga i, per tant, poden actuar de la mateixa manera que és com una botiga. El taller sempre ha anat funcionant. Podia obrir abans, no?, perquè era una activitat productiva i, per tant, ja funcionava la venda. A l'obrir la venda a públic final, això és el que s'obre ara en aquesta fase zero i, per tant, doncs, amb cita prèvia ho poden fer. I en el cas de... L'últim, quin era? Instal·ladors de mobles. Instal·ladors de mobles, amb totes les seguretat, amb totes les mesures de seguretat, sí. Moltes gràcies. Jo ara he escrit al xat el correu del CECAM, perquè encara tenim moltes preguntes que van entrant, però intentaríem tancar en una hora i mitja, que ja és bastant més del que teníem inicialment intenció d'allargar-nos. No sé si, a mode de conclusió, Bernat, Sergi, alguna reflexió final, si us plau. Bernat, per exemple? Bueno, jo una mica amb la línia del que comentàvem abans, no? Que la gent té por més pel que pensa que pot passar que pel que passa. I això, doncs, com deia la Montse, s'ha de minimitzar. I els comerços som espais segurs i la percepció de seguretat per part de clients, però també molt important de treballadors, doncs és bàsic. I fent això, doncs, ja anirem bé. Que res tornarà a ser igual perquè les costums i els hàbits, doncs, han canviat i això ha vingut per quedar-se. Esperem i aprofitem tot el positiu d'això per encara, doncs, fer les coses millor de les que es fèiem abans. I molt important que el missatge que traslladem sigui positiu per tal d'anar recuperant la confiança i que en la mesura del possible, més enllà de les tendències, tornem a la normalitat d'una forma gradual i el més ràpida possible, perquè realment hi haurà molta gent que, derivada del turisme i d'altres sectors, doncs ho passaran molt malament i això haurà d'afectar el que és el poder adquisitiu de la gent que, en definitiva, ens ve a comprar. No? Gràcies, Bernat. Sergi? Molt bé. Doncs jo una mica amb la línia que explicava abans, eh? Nosaltres, quan explicava que això sigui el curt termini, que si ens en sortirem, etcètera, jo crec que sí. És a dir, nosaltres, els dubtes que hem tenir a l'inici, totes les dificultats, gestió emocional i de les pors, tant de la nostra gent que treballa amb nosaltres com del propi client, va anar en un moment, es va retroalimentar en positiu. És a dir, hi ha un moment on el client final agraeix a la nostra gent, a la que està atenent, la que està... treballant, la que l'assessora, la que li dona el bé necessari, la que està oberta la botiga pel fet de donar-li el producte que necessiti. I aleshores, això, aquesta retroalimentació en positiu del client cap a la gent que treballa al comerç i el comerç cap a l'empresa, etc., això té que prevaldre, seguirà existint. Abans dèiem el tema dels horaris. Nosaltres també tancàvem més tard i vam decidir, no ho sabíem, tancar a les 8 del vespre. I una de les coses que ha passat, és a dir, al final, quan tanques la persiana de la botiga i és les 8 del vespre i tothom surt als balcons a aplaudir els sanitaris, i crec que la directora ha fet uns quants tuits dient que sí, que pels sanitaris, però també per tot el comerç que està obert, jo crec que és això. Nosaltres anava la gent aplaudint, evidentment, sentint els aplaudiments, pensant que també part d'aquests aplaudiments són per aquest comerç que hem obert i que hem fet una feina important i que seguirem fent-la, no? I això jo crec que no es perdrà. Per tant, jo crec que tothom ara que potser ha tingut que estar tancat i que té que obrir i que ara estem
explicant que ha de tenir unes certes mesures, que ha d'explicar-ho, que ha de comunicar, que ha de tenir seguretat, que ha de tenir agilitat, aquest munt de coses, al final trobarà un client que li agrairà que ho faci. Jo crec que això és important que ho sapiguem tots. Moltes gràcies, Sergi. Dues preguntes ràpides que veig ara d'última hora. Sí, en aquesta fase zero, els comerços de menys de 400 metres només poden vendre amb cita prèvia, però és en aquesta fase zero. Després la cosa canviarà en fase 1. El CECAM no té previst ara mateix facilitar un segell, un rètol de comunicació certificat. Això és potestat de cada empresa en funció de com ho vulgui comunicar. Montse, per cloure l'acte, si ens adreça unes paraules, sisplau. Sí. Bueno, només respondre una altra. La formació, en tot cas, els que feu formació hauríeu de parlar amb l'autoritat competent vostra, amb qui té competències en formació que està ensenyament, entenc jo, educació. Bé, doncs res, simplement agrair molt a tothom que ha estat aquí, sobretot al Bernat, al Sergi, que bé, no només amb ell, sinó tot el seu equip que tenen al darrere, que realment és que no som conscients de tota la feinada que han fet aquestes empreses durant tots aquests dies que han estat oberts, perquè hi ha uns herois ocults que ho som tots al comerç, però els qui han estat aquests dies, com deies bé, Sergi, doncs penso que se'ls ha d'agrair una feinada impressionant i, a més, amb una... sense estridències, i això ha ajudat moltíssim a que la població doncs, poguéssim mantenir aquest estat de confinament. No? I per una altra banda, doncs, tots els que ahir ja vau obrir, tots els que obrireu aquesta setmana, doncs, donar-vos molta força, molts ànims, penso que anirà bé. Mira, aquests dies hi ha hagut iniciatives per part de gremis com per exemple els pastissers o els floristes o els llibreters que no podien obrir però que han articulat estratègies per poder arribar els seus productes a la gent i la veritat és que la bona notícia és que la resposta ha sigut molt bona per part de la població, de la gent, del consumidor. Per tant, jo penso que els valors que sempre ens han caracteritzat com a model, no? Com a model de comerç urbà, de proximitat, que està amb les persones i que dona vida als nostres carrers, més que mai està vigent, no? I aquests valors de confiança, si ara diem confiança, garantia, personalització, proximitat, seguretat, no? Ara és vigent al 100%, és a dir, ja ho sabíem, ja ho teníem, però és que ara, amb aquesta pandèmia, són paraules que surten constantment i de manera recurrent. Per tant, home, jo penso que tenim aquí uns valors que els sabem i que la població ara se n'ha adonat. Qui no se n'ha recordava, doncs encara se n'ha adonat més. Per tant, crec que és un bon moment per posar de manifest doncs, tots aquests elements, tots aquests valors que ens fan diferents i que ens fan estar amb la gent, amb la nostra gent. No? Un altre tema important és que tinguem en compte que ja som un país que col·laborem força, sobretot en el món del comerç. Tenim una xarxa associativa molt rica. Nosaltres estem treballant amb tota la xarxa associativa representant del comerç des del minut zero i de manera continuada. Estan fent una feinada impressionant. Totes les associacions de comerciants territorials, els gremis, s'està fent una feina molt important d'informació, de transmetre protocols, fer-nos arribar a nosaltres també totes aquestes preguntes que cada dia doncs, les aneu trobant. No? Per tant, jo us animo també doncs, a això, a parlar amb a vincular-vos amb la xarxa associativa i sobretot doncs, a compartir com estem fent avui, experiències entre les pròpies empreses, però també amb els consumidors, però també amb l'administració pública, perquè ara és un moment de col·laboració pública o privada amb tot allò que fem. Si no, serà molt difícil sortir d'aquesta situació. Ja ho tenim complicat, el comerç és un dels sectors que ha estat més afectat per aquesta crisi, però també és un sector que és resilient, és un sector
que és creatiu, que s'adapta, que té una capacitat de vincular-se als esdeveniments, a la vida de la gent, que jo crec que això ens donarà aquesta energia per sortir, però això ho hem de fer, com dic, de manera col·laborativa amb tots. I res més, moltíssimes gràcies, molta força. Als empresaris, moltíssimes gràcies. Als treballadors que esteu amb aquests empresaris, encara més gràcies. I a tothom, doncs, moltíssima força en aquests nous dies que ens venen, que segur que hi haurà preguntes i us animo a que les transmeteu o bé a les entitats o bé directament en el nostre correu del Consorci, que si no recordo malament, Joan... L'he escrit abans al xat i el torno a escriure ara. cecamcoronavirus@cecam.cat. Bé, doncs, escolteu, gràcies als tres. Els tres esteu a tope de feina i gràcies per haver alliberat aquest temps i sobretot Bernat i Sergi per pensar en el bé comú, per aportar-nos la vostra experiència. Abans de tancar la sessió, un únic apunt. Recordar-vos que al CECAM el divendres tenim el proper webinar amb el Daniel Córdoba. El Daniel Córdoba, molts el coneixeu, és un crac de tendències, és autor del llibre El món en 25 mirades i ens farà una sessió que hem anomenat Consumidor 2025, que ens pot donar molta inspiració de cara a repensar-nos en aquest entorn. Gràcies a tots. I bona tarda. Adéu-siau. Gràcies a tots, a vosaltres. Adéu. Gràcies.